tots, jo sóc Lluís i Max. Avui veurem el mateix tràiler de el Super Mario Bros. Pel·lícula en doblatge francès. M'havia trucat l'atenció que la veu del Mario en francès s'assembla quasi original en anglès Amèrica de Charles Martinet. Si vols veure original en francès, a baix en la descripció estarà aquí. I ara veurem aquest tràiler. Son Altesse, le roi des copains! Ouvrez les portes! Chargez! Ce n'est qu'un avant-goût de notre furie. Es-tu prêt à te soumettre? Je crains que non. Je l'ai enfin trouvé. Plus personne ne m'arrêtera! Hala, ¿qué quieres en francés? No está mal. Où est-ce que je suis tombé? Touche pas à ce champignon ou t'es mort! Oh, autant pour moi. Celui-là, c'est bon, il te fera rien. Tu viens, Marion? Atenta això. Royaume champignon, nous voilà! Aquesta que volem. Heu vist? Doncs és aquest que volem en francès. Aquesta és la mateixa veu de doblatge en anglès. Catalunya, feu la veu en català com semblessi la mateixa en francès. En anglès original d'Amèrica, del videojoc. O sigui, feu-lo bé, que no com a l'actor de pel·lícula, però té que ser idèntic dels videojocs antics de Nintendo. Espero que ho faci bé, perquè jo veuré el trailer al teu. Jo m'esperaré com sigui. I vosaltres, t'agrada aquesta veu? Hauria de ser igual com feia el francès en anglès. Aunque sàpiga, tiene que ser la millor popular del món. Ho adaptaran en francès, però a veure si en anglès original fessi la mateixa que el francès. És el més important que volem. I és així. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i si t'agrada molt, esperem que surti el trailer català del Super Mario Bros. Pel·lícula de Nintendo Catalunya. Adeu!